Pots trobar el meu primer llibre 13 a la llibreria La Roca Guinarda, carrer Xiprer, número 13 del barri del Guinardó, a la ciutat de Barcelona. Per fi és Nadal! No ho flaireu? Època de pau, germanor, Nadales i consum a dojo! Amb tiberis, torrons, polvorons i sobretot, joguines, moltes joguines. I al contrari del que molta gent es pensa, sí, també hi ha joguines en català. Així que m'he decidit fer aquest recull de joguines en català i a quins portals en línia trobar-los. I que em disculpin, les botigues físiques amb aquests productes no els he sabut trobar. Joguines en català. Nadal 2022. El primer joc que us mostraré és el Parauleja, un joc de cartes educatiu recomanat a partir de criatures de 6 anys. També tenim a l'Aprenc en positiu. Aquest també és un joc educatiu, en aquest cas basat en la pedagogia alternativa recomanat per criatures a partir de 4 anys. Bestioles és un joc de memòria i càlcul recomanat a criatures a partir de 6 anys. Més de 40 jocs per aprendre a parlar en català. Més aviat en són més de 137 i ja van per la segona edició. I un últim joc educatiu seria el Jo Aprenc, per aprendre a construir paraules a partir de 5 o 6 anys. Un joc electrònic seria el Lectures, per relacionar objectes i animals amb un llapis màgic. Una altra alternativa, en aquest cas més juvenil, seria el Party i companyia. Pels pares menys escrupolosos amb els seus fills, tenim la fàbrica dels Pegamonstres. Pels que comencen a entrar a la seva adolescència, aquí tenen el seu primer diari. Per les criatures a partir de 5 anys més místiques, tenim un puzzle en 3D en forma d'unicorn. Com a nina que camina, parla i canta en català, tenim la Laia, una joguina a partir de 5 o 6 anys. Pels pares que voleu prescindir de la tauleta electrònica i voleu explicar els contes més tradicionals, teniu el Contacontes. També hi ha el joc dels miralls d'en Mic. Pels aficionats més aferents al Monopoly, sí, aquest joc també està en català i basat en el nostre país. I si a part de ser un fanàtic del Monopoly ets culer, estàs de sort, perquè aquest joc també està en català.
Que prefereixes els jocs de rol? Cap problema. Catan també està en català. També podeu començar a iniciar els vostres fills al món musical amb el Jo Aprenc Música. Si t'està agradant aquest vídeo, sisplau, regala'm un m'agrada. Que voleu que els vostres fills aprenguin d'anatomia? 2 jocs. Coneix el meu cos o el meu cos. Els 2 de 17. Si voleu, també podeu deixar un comentari a la caixa de comentaris. I si el que més us agrada és el rol clàssic, cap problema, teniu el món dels monstres recomanat a partir de 12 anys. I també em podeu ajudar a impulsar el canal subscrivint-vos a ell. De fet, no m'ha costat massa trobar joguines en català per internet. Que voleu una joguina en concret? Doncs ho poseu al buscador, ho poseu en català i si és, el trobareu segur. Que no us agrada comprar en línia? Cap problema, aneu a la botiga del vostre barri i l'encarregueu. Però hi ha una cosa que és ben clara. Que voleu que els vostres fills juguin en català? Cap problema, consumiu joguines en català. I fins aquí el vídeo d'avui. Si a més de voler jugar en català voleu llegir en català, us recomano la meva saga, La llegenda de l'insurgent, amb la seva primera part, 13, la segona, Els existencialistes, i la tercera, La xarxa fosca. A part de trobar 13 a la Roca Guinarda, podeu trobar la meva saga a Amazon, en e-book i en edició de butxaca. Jo, com el Corte Inglés, avançant-me un mes al Nadal.